Bon dia. Bé, seguint amb les nostres píndoles, avui us hem vingut a parlar d'unes restes arqueològiques que tenim al nostre municipi, que segurament tots i totes hi haurem passat 1000 vegades per davant, però que potser no els hi hem prestat l'atenció que es mereixien. Són les restes arqueològiques de la vila romana del Vilarenc, al costat de la masia amb el mateix nom. És cert que no us venim a explicar, però, què són aquestes restes, sinó que el que us venim a explicar és la història del seu descobriment. Abans, però, i abans d'explicar com va anar tot això, deixeu-nos que us fem una mica una menció 5 cèntims del que era una vila en època romana. Hem de pensar que no seria algo tan diferent al que avui en dia podria ser una masia. Hi havia una part, un edifici o diferents edificis, on hi havia una part que era la part residencial, és a dir, on vivien aquests propietaris, i una part que era la part més rústica, la part més industrial. En aquesta part residencial, la part més luxosa, hi havia des de grans menjadors a grans sales, decorades amb mosaics, amb pintures al fresc, rodejades per jardins, per fonts, per porxos, tot el luxe que ens puguem imaginar. I la part més rústica, la part més industrial, seria on trobaríem els magatzems, els dipòsits, els tallers on arreglar les eines, els forns per fer les àmfores. En aquest cas, el Vilarenc no era una excepció. Era una vila i, per tant, també tenia aquestes parts diferenciades. Amb el temps, el Vilarenc va patint tot un seguit de canvis, de remodelacions, i a partir del segle I després de Crist, aquestes dues parts les trobem separades. Tenim un edifici per la part industrial i un edifici per la part residencial. Les restes que nosaltres veiem quan passegem pel Passeig de la Unió són les que correspondrien a aquesta part més industrial, la rústica, mentre que la part més luxosa, la que segurament seria la més vistosa, aquesta ens ha desaparegut. Estaria uns 200 metres més enllà. I en part, el fet que ens hagi desaparegut està una mica relacionat amb com va anar tot el tema del seu descobriment, que és el que us venim a explicar avui. Això ens hem de remuntar al 1882, fa més de 100 anys enrere. En aquells moments, un senyor molt conegut, Marquès de Samà, que volia produir aiguardent, el que fa és comprar l'Hostal Caigut. L'Hostal Caigut estava molt ben situat perquè estava a prop de l'estació i, a més, tenia molta zona per poder-la cultivar. El que passa és que en el moment que ell ho compra per poder-hi fer una destil·leria i fer aiguardent, el que ha de fer és cultivar tota aquella vinya que necessita. I això implica remoure terres. I així ho fa. El Marquès de Samà comença a remoure terres i apareixen restes arqueològiques. Ell mateix paga una excavació i es posa en contacte amb erudits de l'època, amb gent com el padre Eduardo Llanes, que era un escolapi de Vilanova i que havia fundat en part el Museu Víctor Balaguer, o Celestí Pujol, un advocat de Barcelona, però que tenia cert interès per la història. I els contracta perquè duguin a terme aquesta excavació. Hem de pensar que estem a l'any 1882. En aquella època l'arqueologia no era com avui en dia. En aquella època el que s'anava era a buscar el tresor, a buscar la peça, a buscar allò que cridava l'atenció. I en canvi ells no ho fan així. Ells són extremadament curosos, són extremadament rigorosos, documenten, dibuixen, tot allò que surt, totes les restes, totes les estructures, tot el material, i això els converteix en pioners. Fins a aquells moments mai s'havia excavat una vila romana a Catalunya amb una rigorositat científica com es fa la d'aquí al Vilarenc. Per tant, la converteix en pionera. Cert que les restes, en el moment que s'acaba l'excavació, són arrasades per poder-hi plantar la tan desitjada vinya i, per tant, la seva memòria desapareix amb el temps. Als anys 60 es descobreixen les cisternes que donen al carrer, a la carretera al sanatori, però no es poden relacionar amb les antigues restes. No serà fins als anys 80 que, buscant les restes del segle XIX, els arqueòlegs moderns descobreixen l'edifici que tots coneixem avui en dia, el que toca al Passeig de la Unió. Un edifici amb el que hi continuem treballant, amb el que hi continuem excavant i continuem consolidant, per fer que, mica en mica, aquesta vila romana del Vilarenc cada dia sigui més visible. I esperem que simplement quan ara tots passeu pel costat d'aquestes restes, us les mireu d'una manera diferent. Esperem retrobar-vos molt a prop i que tot vagi molt bé. Cuideu-vos.